Messi, passada a l'espai per Gio. Gio pot fer la centrada primera del segon pal, allà no hi ha ningú. Aquí juga Xavi, de primeres per Messi, no hi arriba l'argentí, la pilota s'escapa per la línia de penal. Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol,